Fragment dels Pastorets de Josep Maria Folch i Torres. Quadre segon. Bosc tenebrós. Satanàs parla els set pecats capitals. Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic segur. Puig fins ara mai ningú els pogué posar rescloses. I si és cert, com van dient, pel món durant aquests dies, que aquest esperat Messies té poder omnipotent, no he de fer més que entaular la batalla de seguida, que amb ma tropa decidida estic segur de guanyar. En tots vosaltres confio, puig que al fi tots sou iguals, però dels pecats capitals és del que més me'n refio. Aneu i feu treball bo, puig que em convé, ja ho sabeu, cada ànima que em porteu us farà guanyar un galó. I vosaltres, fogainers, aquesta és la vostra ensenya. Com més gros el foc, més llenya, sigueu actius i feiners. El foc heu de revifar de nostres fondes calderes i encendre bé les talleres per poder el món abrandar. Sense treva ni repòs ha de ser la nostra guerra i hem de fer esclatar la terra el nostre pas paurós. Fills del mal, puig que per mal ens llançaren de la glòria, que hi hagi sempre memòria del nostre poder infernal. I ja que el cel ens voldria esclafar que són anel, declarem la guerra al cel, ara i sempre i cada dia. Heu escoltat un fragment dels Pastorets de Josep Maria Folch i Torres, situat al quadre segon, el bosc tenebrós. És Satanàs qui parla als set pecats capitals.